L'objectiu, com deia, és donar visibilitat, o sigui, normalitat a les persones amb discapacitats. Ha d'augmentar la presència dels discapacitats o de les notícies sobre discapacitats als mitjans de comunicació tant en quantitat com en qualitat. Situar-los com a elements actius de la societat, no com a convidats o com a personatges secundaris d'aquesta història. La Fundació Mas Albornà té l'empenta necessària per tirar endavant un projecte que és innovador, que és normalitzador i que és brillant. Som persones que hem fet això voluntàriament i que, per tant, poder fer aquestes entrevistes ha estat una gran experiència per tots nosaltres, no? Perquè amb les persones que veureu, que hem pogut entrevistar, doncs moltes vegades és molt difícil accedir a aquestes portes i d'aquesta manera doncs nosaltres també hem pogut tenir una experiència que d'una altra manera hagués estat molt complicat. Ens deien les persones a qui entrevistaríem i pensava, ostres, jo què li puc preguntar a aquesta persona sobre la discapacitat? La veritat és que tothom amb qui hem parlat ens ha donat una visió que potser nosaltres no teníem sobre la discapacitat i en aquest sentit, doncs, evidentment ha estat molt enriquidor. Aquesta serà la segona vegada que col·laborem des de Cossetània amb un llibre amb la Fundació Mas Albornà. Aquesta serà la portada del llibre amb els 52 tallats en tovalló i que el veureu a les llibreries. Recordeu aquesta imatge perquè fins d'aquí un any no la veureu a les llibreries. Som una empresa familiar, una empresa de segona generació, una empresa catalana compromesa amb el territori, especialistes en cafès ecològics, cafès de comerç just des de fa molts anys. Bé, si consideres que això és una empresa diferent i una empresa que casa amb el projecte que vosaltres teniu al cap, no puc dir que no. És una projecció amb el temps, amb l'espai, de la divulgació de la problemàtica i de la tasca que està fent la Fundació. Aquesta iniciativa que avui tenim el goig de presentar i que us agraeixo molt la invitació per participar-hi és també una finestra oberta al món, una finestra en la qual mostrareu com 52 persones destacades, heu dit, de diferents àmbits, personalitats molt diverses, homes, dones, més joves, més grans, parlen del seu coneixement, de la seva visió o desconeixement a vegades, oi, dèieu, del món de la discapacitat psíquica i de les malalties mentals. Volem ser una societat avançada, una societat que cohesiona i una societat inclusiva. La valoració és molt positiva perquè dona una visió de com des d'entitats i des de fundacions com la vostra es pot millorar molt la visibilitat i es pot millorar també molt la sensibilització, diguem-ne, global de les persones amb discapacitat psíquica o amb trastorn mental.